Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Malestar del sector turístic de Gandia per la nova llei d'hostalatge. El PP programa un menjar a Gandia per a celebrar el 8M. Malestar del sector turístic de Gandia davant la publicació de la nova llei d'hostalatge que entrarà en vigor el mes de juny i que obligarà a redoblar esforços als empresaris quant a la gestió del conegut com a part del client, és a dir, la fitxa amb totes les dades d'entrada i allotjament dels clients. Parlem d'una reivindicació de les empreses de lloguer d'apartaments, hotels i càmpings que veuen com esta nova normativa serà una trava més per a desenvolupar el seu treball. Els empresaris consideren que esta nova situació serà una bogeria. Així ho veu Paco Clés, president de l'Associació d'Apartaments de Lloguer de Gandia, a Loga, qui considera que les dades personals que hauran d'emplenar suposa una informació sense sentit i brutal. Tot això perquè en menys de 24 hores des que un client accedeix a un allotjament hauran d'estar les dades informatitzades i això en plena temporada estival o un 15 d'agost, apunta Uclés, serà impossible. El president de Loga ha detallat que es tracta de completar dades per a Hisenda, Estadística o el Ministeri de l'Interior amb algunes qüestions que considera tan absurdes com la relació de parentesca entre els clients. Des de Loga consideren que tota esta nova normativa no beneficia en res al sector turístic i insisteixen que les administracions haurien de posar més el focus en aquelles empreses que no compleixen o que són il·legals. Per a Paco Clés, al final el negoci del lloguer de temporada no serà rendible i serà millor dedicar-se al lloguer anual o d'estudiants. Mentre això arriba, en el sector turístic també estan expectants per la possible implantació de la taxa turística, encara que això sí, des de Loga han agraït que tant l'alcalde José Manuel Prieto com el regidor de Turisme Vicent Mascarell hagin descartat la seva posada en marxa a Gandia. No obstant això, Paco Clés ha mostrat preocupat perquè si hi ha un canvi de rumb, diu, amb l'arribada de les eleccions i un possible canvi polític o un pacte de partits, això pressiona per a donar un gir a la situació. Considera que si això ocorre, Gandia tornarà al turisme de pipes. Gandia presenta els seus objectius de desenvolupament sostenible, ODS, per a implantar en les escoles. S'han programat unes jornades didàctiques de 90 minuts de duració que estan plantejades com una acció divulgativa i participativa. L'objectiu final d'aquest projecte és que els xiquets disposen de més participació i coneguen bé quins són els seus drets com a escolars. Per una part, hi haurà un trencaclosques i, per una altra, un contacontes a càrrec de Dolors Todolí, mestra i Premi Nacional de Literatura Infantil. Amb això es treballa no sols els drets de la infància, sinó també els ODS, que tenen relació directa amb els drets. I per aquesta manera, pues, l'alumnat, després d'això, de tot aquest contacontes, de poder fer corresponent, no?, el que seria el dret en el que seria els panells que tenim, després es tenen ells una trompeta de brainstorming i tenen després un cicle per a donar les seues aportacions de com milloraríem en aquest cas la qualitat de vida dels xiquets i les xiquetes. Una vegada realitzada la jornada, se concretarà tot en una bústia que s'està repartint en tots els centres educatius. El sector empresarial de Tavernes ha celebrat este matí la finalització de les obres d'electrificació del polígon del Golfo, una àrea industrial de 212.000 metres que després de dues dècades de problemes, ara sí, s'ha aconseguit que la línia elèctrica arribi fins allí. Un recorregut que ha hagut de creuar tot el terme municipal per arribar des de la subestació situada en el camí del Pla fins a esta zona industrial situada al costat de l'estació de Renfe. Una actuació que permetrà que este polígon tinga electricitat amb les condicions adequades que necessiten les empreses i que a més servirà perquè per fi l'Ajuntament de Tavernes puga recepcionar les obres.
Però el consistori és una de les millors notícies dels últims anys i així ha quedat palès en un acte que ha reunit empresaris de la localitat, representants de la corporació municipal i el que ha assistit el titular d'Economia de la Generalitat Valenciana, Rafael Climent. El conseller ha destacat que a partir d'ara el polígon del Golfo podrà optar a les ajudes de l'IBASE. I legalitzar vol dir moltíssimes coses, no? Moltíssimes coses, perquè a partir d'estos moments pues, també aneu a tenir la possibilitat de poder accedir a ajudes que també estem treballant i jo crec que d'una manera pues, potent des de la Conselleria d'Economia Sostenible, que per no tindre's legalitzat pues, un àrea empresarial era impossible, no? Per la seva part, des del govern local, tant l'alcalde Sergi González com el regidor d'Urbanisme, Josep Llàcer, han recalcat l'intens treball realitzat perquè per fi l'electrificació del polígon siga una realitat. Una actuació que servirà perquè les empreses instal·lades allí puguen créixer i convertir-se en pol d'atracció per a l'arribada de noves indústries. Amb esta arribada de la llum ens va permetre rebre finalment les obres per part de l'Ajuntament, acabar la urbanització, i això significarà que es podran donar llicències d'obra i llicències de funcionament, d'activitat. Vull destacar la paciència i l'aguant dels propietaris que han sofrit el desgast i de vegades la desesperació en veure que aquella obra que anava a durar 28 mesos n'ha durat 240. El Partit Popular de Gandia compartirà taula demà divendres 3 de març amb més de 600 dones de la ciutat amb motiu del proper Dia de la Dona. L'esdeveniment tindrà lloc en la plaça del Prado a partir de les 2 de la vesprada i comptarà amb la presència de Juan Carlos Moragues, candidat a l'alcaldia de Gandia, que estarà acompanyat pel candidat a la presidència de la Generalitat pel Partit Popular, Carlos Mazón. L'acte comptarà amb més de 600 dones de tots els punts de Gandia, que compartiran menjar amb els populars en la cèntrica plaça gandiana. Està previst que totes aquestes dones acudeixin en el seu entrepà per a crear un entorn familiar i es trobaran amb les begudes i l'aperitiu per cortesia del Partit Popular de Gandia. Les assistents entraran en una rifa en la qual podran guanyar premis i rebran obsequis per la seva presència, una cita de la qual no es perdrà la perspectiva de les autèntiques protagonistes, les dones, i la propera celebració del seu Dia Internacional. 600 dones que vindran a celebrar el Dia Internacional de la Dona així en la plaça Prado i ho fem un divendres 3 de març per a no coincidir en els actes institucionals del Dia de la Dona. Tenim que recordar que el 8 de març és el Dia Internacional de la Dona, però per a mi i per a tots els 365 dies de l'any són els dies de la dona, perquè per una part tenim que lluitar contra la desigualtat que n'hi ha entre homes i dones, la bretxa salarial que existeix entre uns i altres. Pel que fa al Partit Popular, apunten que es tractarà de escenificar un ambient sense crispacions i sense un ús partidista, on l'únic objectiu, insisteixen els populars, serà retre homenatge a totes les dones de la ciutat que dia a dia, des de sempre, són l'autèntic motor de la societat. I ho fem el Partit Popular este any, que és any d'eleccions, però ho van fer l'any passat, que van vindre vora al voltant de 300 dones, i l'anterior i l'anterior, ho fem tots els anys. No perquè siga any electoral fem el Dia de la Dona, perquè és un acte clàssic d'homenatge a les dones que fem tots els anys, i té que ser motiu de consens de tots els partits i grups polítics, i en ningú cas fer una utilització partidista de cara a eleccions. El Col·legi Joan Martorell de Gandia celebra el seu 50 aniversari. Dins dels actes previstos per a celebrar l'efemèride, un d'ells serà un sopar de generacions amb molts dels exalumnes, professors, directors i membres del centre educatiu que han format part de la seva història. També es commemora en este 2023 els 20 anys de la reforma integral que s'inaugurava un 26 de febrer de l'any 2003. Arribat el moment del 50 aniversari, no volem que es quede en una celebració puntual i ja està, sinó que volem que remoga un poc tot aquest passat que té l'escola i que, com bé ha dit Jaume, impregna l'escola actual. Tenim també la setmana planejar coses per a la setmana cultural, per concurs literari, que anirà tot al voltant del 50 aniversari. Anem a organitzar una taula redona on hi hagi gent d'abans, tant pares com professors, com gent d'ara.
Recordem que este col·legi fou una peça molt important en el moviment de renovació pedagògica de l'època, ara fa mig segle, amb una identitat pròpia molt marcada. Una peça important en tota la renovació pedagògica, tot el moviment de renovació pedagògica que va haver en aquests moments, amb una identitat pròpia molt marcada i que ha transformat la societat. En l'any 73 s'inaugura el Joan Martorell i queda configurat en un increment considerable d'unitats. I passar de tindre pues, 7 o 8 o 9 unitats que tenia Beniopa a tindre una configuració de 24 unitats, 4 de preescolar, 10 de lo que era antigament la EGB i 9 de secundària. Ja ho van contar en el seu moment, des de fa unes setmanes Gandia compta amb una nova federació de teatre amateur, un nou organisme que treballa ja en uns projectes per a potenciar les companyies de teatre local. Donar-li un impuls i continuïtat al cicle de teatre amateur en el Teatre Serrano és un dels projectes en els quals s'estan treballant des de la Federació de Teatre Amateur de Gandia. Una manera de mostrar a la ciutadania el treball dels grups de teatre locals. Així ho explicava a Telesafor el president de la nova federació, Sergi Bono, i el sotssecretari d'aquesta, Toni Albors. El primer projecte que tenim en ment i que ja portem en marxa és el tema del cicle de teatre amateur al Teatre Serrano. Tot bé, perquè l'any passat ja vàrem aconseguir, en conversacions amb l'administració, que es programara un cicle de teatre amateur dins del Teatre Serrano i que es programara perquè la gent de Gandia poguera veure el que es fa a Gandia. Clar. Aleshores sí que portem tres representacions, un èxit rotund de gent, perquè la gent va a veure a la seva gent. I és el primer projecte que volem continuar. Sí, volem donar-li continuïtat. Sí, perquè damunt tenim suport per part de Cultura, en aquest moment estem molt contents de, com estava dient Sergi, dels resultats que hem tingut. I com a novetat, des de la federació esperem posar en marxa una mostra de teatre amateur a la ciutat, un esdeveniment en què les companyies podrien mostrar les seues últimes obres i que podria servir també com un atractiu turístic, com comentaven el president i el sotssecretari de la federació. Sí que tenim idea i aquesta és una idea que portem ja rumiant des de fa temps, que és intentar fer una mostra de teatre amateur a la ciutat de Gandia. Hi ha mostres de teatre amateurs molt potents, moltes ciutats, i pensem que Gandia, degut al seu potencial de teatre amateur, jo crec que és un lloc on sí que hauria de haver una mostra o un certamen de teatre potent. I pensem que a Gandia podríem fer 6-7-8 representacions. Sense problema. Sense cap problema i buscar dates per a poder fomentar-ho. Sí. Turísticament també, vull dir que... Però tu no treballes a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.